Sembla una gallina d'aquelles que li tallaven el cap i encara corria per la taula. Sincerament, no acabo d'entendre què caram li està passant a Jaume Collboni. Està desaforat. Jo puc entendre que les ànsies de poder et portin a un líder polític a fer el ridícul o a fer excessos, però normalment es dissimula una mica. Quan no s'han guanyat les eleccions, governant en dues legislatures i finalment no aconsegueixes guanyar, malgrat tenir un partit tan fort com és el Partit Socialista de Catalunya, respira una mica i deixa que el que ha guanyat miri a veure si se'n surt o no i mentrestant fes les teves maniobres per si hi ha una alternativa. Però aquesta cosa desaforada de Jaume Collboni, que l'ha portat fins i tot a dir que parlarà amb tothom, menys amb Vox, perquè Vox no queda bé, però amb el PP sembla que sí. I ho diu, diu que anirà a parlar amb tots, incloent a Cirera, és a dir, al Partit Popular, el mateix dia que el senyor Pedro Sánchez diu que està a punt d'arribar la marabunta reaccionària, el trumpisme, la maldat de la dreta més ferotge. És a dir, a Madrid tenim Pedro Sánchez dient que o el votem amb ell o se hunde Espanya perquè arriba la derechona. I a Barcelona tenim el senyor Collboni que diu: ah, jo amb el PSC pot parlar amb tothom, PP inclòs, si em dona els regidors i em fa alcaldet, doncs cap problema. És a dir, el PP és dolent per Espanya però és bo per Barcelona. Em resulta incomprensible. Cosa la qual porta a creure que tant Collboni com Colau han paït molt malament la derrota i que, a més, hi ha tants interessos de poder, tanta gent implicada, tants sous per garantir, que estan païnt-ho tan malament que se'ls hi ha indigestat. El fet és que Jaume Collboni només pot ser alcalde si el vota el PP o el vota Vox. La pregunta en aquest, per tant, és: serà capaç, en plena campanya electoral a Madrid, amb un PSOE ple fins aquí d'aigua, espantat perquè li arriba la marabunta pepera, de salvar l'Ajuntament amb els vots del PP? Seria el súmmum del surrealisme. El PSC ja ho va fer amb el Valls, que ja era molt, molt bèstia, però és que això ja riza el rizo, que diuen ells. Sigui com sigui, esperem que aquest bon home es tranquil·litzi una mica, perquè hi ha una diferència entre intentar governar i fer el ridícul. Hi ha una diferència entre lluitar pel poder i ser patètic. I en aquests moments Jaume Collboni està fent el ridícul i està sent patètic. Tranquil·litza't, perquè les pobres gallines, quan els hi tallen el cap, corren molt, però arriba un moment que cauen.